costa un poquet. Espereu-se. Ai, ai, que belleta m'ha fet. Ai, ai. Espereu-se, que m'arregle. Ui, que avui fa molt de fred, En tota esta humitat està afectant-me molt. Hola? Com estan els meus xiquets i les meues xiquetes del col·le La Mortera? Com esteu? Bonicos i boniques. Clar, sóc la Castanyera. A que estàveu un poquet preocupats i un poquet preocupadetes per mi? Pues mireu-me, estic de lo més bé. La meua neteta m'ho ha arreglat tot i està cuidant-me de lo més bé. Mira, ja tinc preparat el berenaret i tot. Ai, quantes ganes tinc de veure-vos. Però fins a la tardor del proper any no mos veurem. Però no patiu, que jo no tinc res, no estic ni constipat. Estic de lo més bé. I per estar un ratet més amb vosaltres, la meua neteta m'ha dit: iaia, per què no vens i el gravarem un vídeo contant-los un conte als xiquets i xiquetes de l'escola? Clar, i jo he dit: això està fet, filla. Ja han vingut a per mi i ara mira que vestit, estic de lo més a tovar. I quin conte vos pondria a contar? Així n'hi ha molts, molts. I de segur que en casa de vosaltres en teniu barbaritats. Però jo he pensat que el més entranyable per a mi és el conte de la Castanyera. Sí, mireu. Vaig a contar-vos esta versió, que està en una col·lecció de contes que es diu El cavall volador, que la il·lustradora és Maria Rius. Este és el conte que vaig a contar-vos jo, que conta una història d'una castanyera, pues con la castanyera de l'escola La Mortera. Anem allà. La castanyera. Quan arriba la tardor, el bosc s'ompli de colors molt bonics. Vermell, taronja, groc i marró. El vent comença a bufar i fa remolins amb les fulles dels arbres. Mireu, que bonic. Els castanyers, que són uns arbres que viuen a les zones altes on fa més fred, queden coberts d'uns fruits que van embolicats amb uns clofolls de punxes. Són les castanyes. Les castanyeres, ben abrigades, s'escampen pels pobles i les ciutats i torren castanyes i moniatos, omplint els carrers d'una oloreta que enamora. En un d'aquests pobles hi tenia la parada la Marieta, la castanyera més popular de tot el voltant. Ningú no sabia torrar les castanyes com ella, ni coure tan bé els moniatos. Mireu a la Maria,
ahí, torrant les castanyetes. Per això, i perquè era molt amable, la Marieta tenia sempre una cua de xiquets i xiquetes que s'estimaven més esperar-se que no pas anar a buscar les castanyes d'una altra paradeta. Mireu els xiquets i les xiquetes com fan les cues ahí al voltant de Marieta. Fins i tot, alguna criatura no duia prou diners. La Marieta li deia: no patisques, ja ho trobarem un altre dia. Menja-te-les ara que són calentetes. Allà propet d'ella hi havia una altra castanyera, envejosa, a qui ningú no comprava castanyes. No sé pas què els dona per tenir tanta xavalenta, deia malcarada, tota enfadada. I aquesta castanyera rondinaire tenia tanta enveja de la Marieta que una nit, quan ningú no la veia, li va furtar totes les castanyes de la paradeta de Marieta. Mireu, quina malcarada furtant-li les castanyes. L'endemà, com que feia molt de fred, tothom volia una paperineta de castanyes. La Marieta es va trobar la parada buida i es va posar a plorar desconsoladament. Ai, mare, com ha estat això? Què ha passat? Estava molt disgustada. Però sabeu què va passar? Que tots els xiquets i les xiquetes li van dur castanyes crues perquè la Marieta les torrara. I a la castanyera malcarada les petejaven als morros les castanyes furtades. Aleshores, la castanyera malcarada, penedida de les seues malifetes, va demanar perdó a la Marieta. Van fer les paus i a partir d'aquell dia van treballar juntes per sempre. Mireu, que contentetes estaven ahí, ja s'havien fet amigues. Marieta era molt bona i la va perdonar en seguida. Així que totes i tots contents, els xiquets i les xiquetes en les seues castanyes i les dues amigues castanyeres venen les dues juntetes en la paradeta. Què vos ha paregut? Vos ha agradat? Pues conte contat, ja s'ha acabat. I ara un aplaudiment per la que vos l'ha contat, la castanyera de l'escola La Mujer. Vos tinc al pensament, pelaïlles. Vos estime. No feu patir als pares i a les mares. Porteu-se d'allò més bé. Pinteu, retalleu, dibuixeu, balleu. Estimeu-se, abraceu-se i beseu-se, que dins de casa sí que podeu. Al carrer no, però dins de casa sí. I ens vegem pronte a l'escola. No patiu, que d'ací no res ja està altra volta la tardor ací. I menjarem fruits secs i torrarem castanyes i alguna que altra coca també farem. Una forta abraçada. Vos estime.